Gràcies, com sempre, per la vostra assistència a les rodes de premsa que organitzem aquí a l'Ajuntament de Vinaròs. En aquest cas, aquesta roda de premsa és per a presentar la programació del Casal Jove per al primer trimestre del 2017 i, en concret, un curs o un nou projecte també cultural. Per això tenim aquí la presència de Nacho Nebot, que és responsable del projecte Guirigall aquí a Vinaròs i de Fila 13, relacionat amb l'art, la cultura i les arts escèniques, i que després ens passarà a explicar també una de les apostes dins d'esta programació del Casal Jove. Vos comento una mica per damunt quines són les apostes de la regidoria de joventut per aquest primer trimestre. Tenim el dissabte 21 i 28 de gener, així com el 4 i l'11 de febrer, el curs de tècniques d'estudi i estratègies d'aprenentatge, l'objectiu del qual és ajudar els participants a estudiar d'una forma autònoma, estalviar temps i esforç en els seus estudis, així com obtenir millors resultats i també planificar de forma exhaustiva les matèries que tenen. L'horari d'aquest curs serà de 10:30 a 13 hores, i està dirigit a joves a partir de 12 anys, també estudiants d'ESO i batxillerat. És totalment gratuït. Aquest any li donem també una volta al curs que veníem fent de maquillatge de carnaval, que veníem fent al mes de febrer. En aquest cas, el divendres 10 i el dissabte 11 de febrer tindrem el body paint de carnaval. En aquest cas, els horaris seran del divendres des de les 17 hores fins a les 20 hores, així com el dissabte des de les 10 fins a les 13 hores i des de les 16 fins a les 20 hores. El curs està dirigit a joves de 12 a 35 anys i el preu també és totalment gratuït. El dijous 16 de febrer tindrem el curs de formació bàsica en higiene alimentària, manipulació d'aliments i gestió d'al·lergògens. L'objectiu, evidentment, és adquirir els coneixements necessaris per a realitzar la manipulació d'aliments sense que suposi un risc per a salut dels consumidors. L'horari és de 9 a 14 hores, està dirigit a joves a partir de 16 anys en situació de desocupació i el preu és totalment gratuït ja que està subvencionat pel Fons Social Europeu. Com no, també tenim el curs de monitor d'oci i temps lliure, infantil i juvenil, en aquest cas curs de monitor d'activitats de temps lliure, infantil i juvenil, que organitzem tots els anys des de l'Ajuntament de Vinaròs i que serà tots els dissabtes des del 11 de març fins al 3 de juny. L'horari serà de 9 a 14 hores i de 15 a 19 hores. Comentem que són tots els dissabtes. Està dirigit a persones interessades a partir de 17 anys complits durant la part teòrica del curs. Les inscripcions són fins a fi de places, tenim un màxim de 35 places. La gent ja sap des de casa que l'Ajuntament subvenciona la meitat d'aquest curs i que les persones interessades han de pagar un preu de 120 euros, ja que, repeteixo, l'Ajuntament subvenciona la meitat de la inscripció. Una altra de les novetats que tenim aquest any i que al llarg dels propers trimestres anirem seguint és el curs de llengua de signes. És un curs, el nivell més baix, diguéssim, l'A1.1, és un curs totalment homologat, en aquest cas impartit per FESOR, que és la Federació de Persones Sordes de la Comunitat Valenciana, té un preu de 60 euros, està dirigit a joves a partir de 12 anys, com bé dèiem, i serà en un horari des de les 9:30 a les 13 hores i des de les 16 a les 20 hores. Com bé comentava, este primer trimestre anem en esta fase inicial del curs, però en propers trimestres anirem fent les següents fases que anirem pujant de nivell, però que, evidentment, una persona que s'apunta a este primer curs ens podrà optar ja a les següents, i repeteixo que són cursos totalment homologats. També tenim un altre curs, el curs de Community Manager Avançat, que serà tots els dilluns, dimecres i divendres del 13 al 27 de març, l'horari del qual serà de 9:30 a 13:30 hores. Està dirigit a desocupats a partir de 16 anys i és un preu totalment gratuït, en aquest cas, ja que està subvencionat pel Fons Social Europeu. També moment de fer repàs d'aquells cursos que durant tot l'any i durant tots els trimestres fem des del Casal Jove. Un és l'aula de teatre jove, que és Teatrèmol. Com tots saben, tots els divendres aquests alumnes tenen assaig. Tenim un total de 24 participants en aquest moment. Tenim el grup de ballet clàssic, que va ser una aposta d'este nou equip de govern des de la regidoria de joventut. També tenim un total de 13 persones que estan cursant aquest curs de ballet clàssic a càrrec de Valentina. I també tenim l'aula tecnològica jove, que és el curs de robòtica, que com ja sabeu el premi final o l'aposta final és participar en la RoboCup que s'organitzarà durant aquest 2017. I tenim en aquest cas un total de 14 participants. Com bé deia, teníem una altra de les apostes, una de les apostes més fortes a nivell cultural també i a nivell d'arts escèniques, que és intentar implantar o endinsar-nos en el món del Glee Club. Moltíssima gent aquest concepte no li sonarà o no podrà relacionar-lo, perquè la gent s'ubica, el Glee Club és
o sorgeix a través de una sèrie de televisió americana, en la que en un institut hi ha un grup, un cor, una coral, però que és totalment diferent al que podem entendre o podem veure fins ara. És una coral on, a part de cantar, evidentment, es balla i s'interpreta i a part es fan versions de hits musicals que tothom coneixem. No és una coral a l'ús, sinó que és un projecte cultural que combina cant, combina dansa i combina interpretació. I en aquest cas, per a portar aquest curs endavant, hem volgut comptar, per això la presència de Nacho Nebot, amb els components de Guirigay. Guirigay és una empresa dedicada a les arts escèniques, que té seu a Vinaròs i, com no podia ser d'una altra manera, també volia comptar els seus serveis dins de les col·laboracions que fem culturals a Vinaròs. Com deia, Guirigay està formada per Marta Roig, per Nacho Nebot, que està aquí present a nosaltres, en Domi Roig, i per Olga Kurlikova, que en este cas seria la directora de cant d'aquest projecte. Val a dir, a nivell docent i a nivell curricular, que Marta és logopeda en experiència en tècniques d'impostació de la veu, també ha estudiat en el Laboratori Escènic de València. Nacho, en aquest cas, té molta experiència en la docència tant d'interpretació com de ball, també en pobles d'aquí de la comarca. En aquest cas, Domi Roig també compta amb el títol de tècnic de regidoria de teatre, així com nombrosos coneixements també en el camp de les tècniques de llum i so. I en aquest cas, perdó, la peça clau, que seria Olga Kurlikova, seria la professora de cant, solfeig i piano. Ella va obtenir el títol de docent en l'àmbit musical de la Universitat Estatal d'Arts i després de formar part també del Teatre de l'Òpera i Ballet Nacional de Moldàvia. Vull dir que estem parlant de quatre persones que curricularment estan absolutament preparades per aportar endavant aquesta, repeteixo, proposta i aposta també estrella de la Regidoria de Joventut i també, com no, des de Cultura, per a Vinaròs. Val a dir que és un curs que està enfocat a persones a partir de 12 anys. La inscripció està una mica oberta en aquest sentit, ja us ho comentava també Nacho, perquè el que volem no és que les inscripcions s'amolden al curs, no? Nosaltres volem que el curs s'amolde a les inscripcions i al perfil de persones que en aquests propers dies aniran a informar-se al Casal Jove, saben que poden fer-ho, informar-se al Casal Jove que està al carrer Carreró, poden fer-ho de dijous, divendres i dissabte, dijous i divendres ho podem fer a les 9 del matí fins a les 13 hores, així com des de les 17 hores fins a les 21 hores, i dissabtes ho podem fer també des de les 9 hores fins a les 13 hores i des de les 14 hores fins a les 21 hores. També dic que si a través del correu electrònic de casaljove@vinaros.es volen rebre informació també ho podran fer. El preu d'aquest curs serà aproximadament 20 euros i estem parlant que serà de març fins a juny. La intenció és que, si tot va bé, de cara a l'any vinent o de cara a final de curs, puguem fer tot un curs escolar d'aquest projecte. Per la meva part, res més, jo sí que vos deixaria en Nacho, que farà una presentació ja més exhaustiva de quins són els objectius, què es treballarà en aquest curs i totes aquelles coses que es portaran a terme en aquest nou projecte, que és el Glee Club de Vinaròs. Bueno, buenos días. Yo hablaré en castellano, que es la lengua que estoy más cómodo. Marc ya lo sabe. Sí. Bien. Nosotros desde, bueno, agradecer al Ayuntamiento de Vinaròs y a la Regiduría de Juventud que haya contado con nosotros para llevar a cabo este proyecto, que nos hace mucha ilusión empezarlo. Nosotros, bueno, venimos del mundo del teatro sobre todo, yo, como ha dicho Mar, de la danza y Olga del canto, y bueno, lo que queremos es un poco transmitir nuestra experiencia en el escenario, ¿no? Nos vamos a centrar mucho en que la gente se sienta cómoda en el escenario, que sepa corporalmente cómo estar en un escenario, que a veces parece muy sencillo, pero no lo es. Ya os lo podemos decir nosotros. Y nos gustaría eso, que la gente sepa utilizar el escenario a favor de la actividad que está realizando, que, bueno, que gane mucha confianza. De hecho, el canto y el teatro ayudan muchísimo a eso. Y sobre todo que se diviertan en el escenario, que es lo esencial del teatro. Nadie que hace teatro lo hace si no se divierte. Entonces, Olga será la gran protagonista del curso, sobre todo. Bueno, pido disculpas que no ha podido venir a la rueda de prensa porque está de viaje. Y ella enseñará a cantar, enseñará además a interpretar partituras. No simplemente será dar una letra y enseñar la melodía, sino que sepan leer una partitura y que sepan ellos mismos hacer una melodía desde una partitura. Después, Marta y Domi se centrarán más en la parte de interpretación y yo en la parte del baile.
Pues, como ha dicho Marc, nos vamos a centrar, o sea, vamos a dejar el curso abierto, ¿no?, a la edad que venga. Quiero decir que si la mayoría son de 12 a 15, pues lo haremos para de 12 a 15. Si tenemos más diversidad, pues mucho mejor, porque esto enriquece mucho al grupo. Nosotros, bueno, desde la experiencia del aula de teatro de Vinaròs, sabemos que mejora mucho el grupo que haya diversidad de edades. Entonces, nosotros estamos abiertos a eso y, bueno, que tenemos muchas ganas y espero que vaya todo muy bien y que la gente se anime, que es muy divertido. Comentar que se m'havia oblidat abans dir que en este cas el curs s'impartirà tots els dijous des de les 18 hores fins a les 20 hores, que no ho havia comentat. També anunciar a la gent que a partir d'aquests propers dies repartirem també pel poble, la gent veurà uns cartells informatius on podrà consultar tota la informació, i la intenció també des de l'Ajuntament i des de, en este cas, Guirigay, com a part implicada en aquest projecte, és anar als propis instituts, que és on tenim el públic potencial, a presentar el projecte. Així que també en les properes setmanes el que farem serà contactar amb els centres educatius de Vinaròs, i potser perquè no de la comarca també, i poder presentar-los aquest projecte. Simplement animar des de casa la gent que ens està veient, sobretot els pares que li comenten també als seus fills i filles, que si estan interessats en aquest projecte, que es vagin a informar, no hi ha cap tipus d'obligació ni compromís per anar a informar-se al casal jove. Entenem que és un projecte novedós, que ni a la comarca ni a la província tenim referents, possiblement els únics referents que hi ha actualment a nivell estatal és a Madrid, i en aquest cas estaríem parlant d'un grup d'infants i no de gent adolescent. Així que el que volem és crear també un projecte pioner cultural i jove aquí a Vinaròs, com no, en la col·laboració de Guirigay. Simplement això, moltes gràcies per la vostra assistència. Si teniu alguna pregunta, no? Moltes gràcies i bones festes.